Hola a tothom, avui us presentem el nostre projecte. El projecte d'aquest any serà la volta al món en 4 dies. El país que ens ha tocat ha sigut Mali. Mali es troba a l'Àfrica, té 20 milions d'habitants i les seves ciutats més importants són Mopti, Djené i Bamako. La capital, un lloc fantàstic de visitar. La seva moneda és el franc i la seva organització política és republicana. El seu president actual és Assimi Goïta. A qui li agradi la història, Mali és un bon lloc. També té un museu on podeu anar a visitar. En Mali, la comida és molt bona, és típica d'ahí i sempre te tratan bien. Además, és molt econòmica i un plato que tienes que provar és el arroz jollof, el plato típico d'ahí. La música més tradicional de Mali és la música africana, però també s'escolten diferents tipus de música. La cançó típica dels pobles d'allà consisteix en un ritme de tambors i panderetes. Ara us assenyalarem un fragment de música. El més famós de Mali és la lluita lliure. Cada any a Bamako es celebra un festival on fan una competició de lluita lliure. I el joc típic de Mali és la katara. A Mali hi ha un parc nacional que es diu Bucle du Baule. Aquest inclou uns tipus d'animals, entre ells els antílops, girafes, micos. És un bon lloc per anar a visitar i conèixer la fauna d'allà. Allà la majoria de coses són més econòmiques. A més que visitar Mali no et surt gens car. Passar 5 dies allotjant-se en un hotel tan sols val 368 euros i els vols d'anada i tornada 513 euros. A més que allà podràs fer infinites activitats. Mantenant-nos allons a vos presentar el moment de les plus célèbres du Mali. Now we will show you the interview we had with the great politician.